12 artistes urbans decoren esta setmana les parets de 12 centres escolars de Castelló. És la iniciativa Pinta Escola que es du a terme per segon any. L'art urbà com a ferramenta d'expressió per a omplir de color les escoles i d'imaginació l'alumnat. Les parets nues de l'escola Bernat Artola són un llenç en blanc encara que no ho parega. Demà l'artista urbà Esif començarà a posar-hi color. Pues a mi m'agradaria que pintara el nom del col·legi, així un poquet amb ratlles i tot. Dibuixar algo que representarà el col·legi. Forma part de l'activitat Pinta Escola, que consisteix en la intervenció de 12 artistes urbans que decoren els murs de 12 col·legis de Castelló. Una iniciativa de l'Ajuntament de la ciutat de la Plana que respon al lema «L'educació és la ferramenta més poderosa per a canviar el món». Vam fer un taller relacionat amb les emocions, algo que ens ve superbé pels projectes que estem fent a l'escola. Wendy dibuixa al col·legi Tomba Tossals, una xiqueta que es converteix en inventora amb la seva imaginació. Facin fa un tigre gegant per al CEIP Blasco Ibáñez. Para mí ha sido un reto volver un poco a pensar qué le puede gustar a un niño ver en su cole o qué me gustaría a mí si viniera un tío de fuera a pintar en mi cole. Art en directe, reflexió a les aules. És tipus una activitat que te fa pensar el que tu vols i te fa creure que eres lliure. Res més a dir.